El Parc Infantil de Trànsit s'emmarca dins el programa d'educació viària a les escoles per fomentar l'ús de la bicicleta. Agents del cos de la Guàrdia Urbana han explicat com circular correctament en bici i també com a vianant, i amb la novetat enguany d'aprendre també a socórrer a un accidentat. El programa d'Anem en bicicleta, que consta de 3 parts. Hi ha una primera part que es fa a l'escola, a la classe, que és teòrica, una segona part que és aquesta, que es fa al recinte de la Farga, que consta de 3 activitats, el Parc Infantil de Trànsit, que es simula un entorn urbà, després es fa el circuit d'habilitat, en què s'agafa una mica d'habilitat per anar en bicicleta, i la tercera part, que és la novetat, que parla de l'ambulància, què s'ha de fer davant d'un accident. Normes de civisme, què s'ha de fer, com s'ha de circular, respecte i fomentar l'ús de la bicicleta, que és un mitjà molt saludable per circular. Avui els alumnes del Centre d'Atenció Primària Joaquim Ruyra han pogut posar a la pràctica alguns dels seus coneixements. Cómo socorrer a la gente de cuando le pasan los accidentes de coche, de bicicleta. Me ha interesado mucho porque yo voy mucho en bici, entonces pues si me pasa alguna cosa de estas, pues ya podré ayudar. És interessant, perquè així quan vaig a carrer, si veig a un noi o una noia que està en perill, puc ajudar-la. També que tinc que mirar si hi ha cotxes o no, perquè si no miro em puc fer un accident. Ens han ensenyat com anar en bicicleta, a fer circuits i a mirar les faltes a l'hora de passejar amb la bici. Antes no sabía ni socorrer ni nada. Sí, yo creo que si hubiese visto a una persona hubiese tenido mucho miedo, y ahora que sé ya cómo socorrerla, pues estoy un poco mejor. Pues mirar más o menos si hay gente o no y pasar bien y no pasar en rojo y esperar y pasar el carret de bici. El programa Anem en bicicleta inclou, més enllà d'aquest parc infantil de trànsit, un seguit de xerrades a les escoles durant tot el curs, a més d'activitats a l'aula d'informàtica amb el joc de la bona conducció Biciclat del Servei Català de Trànsit.